Soc Sònia Barreda Aro, tinc 29 anys, soc de la Falla Sedaví i soc titulada en Enginyeria en Edificació, especialitzada en Direcció i Gestió de Projectes i actualment estic finalitzant Arquitectura. A més, treballo en estudi d'arquitectura i compagino el treball amb els estudis. M'agrada llegir, ballar, viatjar i fer esport, perquè és on comença el poble, que a dia d'avui és ciutat, perquè també trobem l'emblema de Torrent, com és la torre, i altres edificis molt antics que donen l'encant a aquesta zona, que és la representació de totes les comissions i un carrer molt important que junt a la Fallera Major representa Torrent i crec que és fonamental que estiguem molt unides durant tot l'any. Crec que està molt valorada i crec que es dona la importància que es mereix en cada acte, tant dins com fora de Torrent. Ha de ser responsable, senzilla, elegant, però sobretot propera a tots els fallers i falleres. Som una falla molt familiar, tots formem com una xicoteta gran família, no som una comissió molt nombrosa, però a banda d'això tots ens coneguem. És molt acollidora, estem sempre oberts a que la gent que vulgui vindre i si ho passa bé s'apunte. També és una de les falles més antigues de Torrent. De fet, en 2018 farem el 50 aniversari i també la gent és molt participativa i participem normalment en concursos, teatres, declamacions i demés. Valoro d'un monument que estiga ben acabat, que no es noten les unions, que estiga ben pintat i sobretot que tinga molt de color. Com a artista m'agrada Òscar García perquè va ser l'artista faller de la meva falla de l'any passat i amb ell ens vam portar premi en nostra secció. A més, vam tindre l'oportunitat d'anar al seu taller i ens va ensenyar com treballaven i com feien els ninots, i la veritat és que va ser molt interessant. Generaria automàticament massa competitivitat en alguns concursos i probablement les crítiques no constructives. Crec que les falles han anat adaptant-se i evolucionant al llarg del temps, però sense perdre la seva essència i tradició. I per això no afegiria res, sinó probablement milloraria alguns aspectes d'algunes coses. El millor moment va ser el dia de la presentació, perquè és el dia que t'anomenen com a fallera major de la teua comissió i la vaig poder compartir en el meu president i on la gent estava treballant tant davant com darrere del teló. A més, vam fer un ball regional en record al grup de ball que teníem en infantils, on hi havia gent ballant, gent que m'ensenya a mi, altres que ballaven i altres que només van aprendre per aquest dia. A més, vaig tindre com a mantenidors a la cort infantil i al meu germà, i va ser de sorpresa i la veritat és que va ser molt emocionant.